Hola, bon dia i bon any a totes i tots. Com sabeu, tenim un psicodrama referit al futbol a Espanya, però que incidentalment afecta qüestions de dret administratiu, la qual cosa és una oportunitat fantàstica per explicar un parell de cosetes sobre el procediment administratiu. I és que, com sabeu, en el cas de Dani Olmo i Pau Víctor, la no inscripció per part de la Lliga de Futbol Professional i la Federació Espanyola de Futbol d'aquests dos jugadors per a 2025, per al que queda de temporada a la Lliga Professional de Futbol Espanyola de Primera Divisió 2024-2025 en la plantilla del Barça ha generat una enorme polèmica. Així hi ha dues qüestions que són jurídicament molt interessants. Una que té a veure amb el dret de competència i és totes aquestes mesures de fair play financer, que és com s'anomenen habitualment, no? Són les normes d'elaboració de pressupostos que la Lliga de Futbol Professional, que recordem és una associació privada entre clubs, entre empreses, que estan fent una activitat que com és futbol professional, no és futbol base, ni formatiu, ni cultura, estem parlant de negoci d'una empresa, com ha deixat ben clar el dret europeu, des de la famosa sentència Bosman, que va dir que als treballadors se'ls havia de tractar en igualtat de condicions a la resta de treballadors perquè estàvem parlant d'una activitat econòmica. Aleshores, ahir hi ha una sèrie de regles que aquest cas ha posat de manifest que són regles que en el fons plantegen una dinàmica anticompetitiva important. No sabem si aquesta primera situació de conflicte jurídic arran d'una inscripció impedida inicialment per aquest fair play financer podrà acabar qüestionant un model que és molt propi de la Lliga Espanyola i que en el fons el que fa és que una majoria de clubs i empreses competint amb altres imposen unes regles sobre control pressupostari i financer que se li imposen a les altres empreses i no se li deixen competir aplicant altres criteris empresarials que són perfectament legítims. Per exemple, no? És curiós que hi hagi problemes per a computar determinats ingressos per a aquest fair play i que, en canvi, les aportacions d'ampliacions de capital sí que se computen si el que se planteja i se vol és això de que siga un model sostenible. No? I a més, paradoxalment, això pot deixar en desavantatge a les empreses que estan competint ahí, que no tenen aquesta estructura societària, que ja sabeu que són essencialment Madrid, Barça, Atlético de Bilbao i Osasuna. Aquesta és la primera qüestió i és molt interessant. Ja sabeu que de moment s'ha acceptat que això va estar dins el dret de la competència europeu perquè hi ha uns interessos generals que és garantir l'estabilitat del sector per a que no hi hagi pagaments a treballadors, ni a la Seguretat Social, ni a Hisenda, però aquest motiu d'interès general per establir normes que són, en el fons, pactes col·lusoris, és un motiu d'interès general feble. Per què? Perquè se podria aplicar a qualsevol sector, aleshores. No, és que necessitem unes regles que modulen com se competeix i no siga amb dinàmiques de mercat per a garantir l'estabilitat del sector i que siga tot prudent i que no hi hagi problemes per a l'Hisenda. Bé, és una mesura, un plantejament i un argument feble. Probablement acabarà qüestionat. I el segon element és un element pur i dur de dret administratiu. Com sabeu, el Barça ha recorregut aquesta no inscripció i això l'ha portat perquè, bueno, ja sabeu que la Federació Espanyola de Futbol, com totes les federacions, són una estructura mitja privada, mig pública, i aleshores les seues decisions s'han de recórrer abans d'anar a la justícia al Consell Superior d'Esports, que és l'estructura administrativa que controla la vessant administrativa de l'activitat de la federació. Aleshores, s'ha plantejat un recurs perquè, bàsicament, el Barça entenia que la Lliga no havia interpretat bé la normativa en qüestió i la federació tampoc, perquè, bueno, d'una banda hi havia hagut uns retards en com computaven les coses, que aquests retards no eren imputables al Barça, sinó que eren imputables a ells, que aleshores no es podia perjudicar a ells per aquests retards, que a més era tot correcte, i que la interpretació que havien fet era una interpretació perjudicial per al Barça i per als jugadors perquè no havia atès correctament a les pròpies regles financeres i que a més no era l'organisme en qüestió l'encarregat d'inscriure o desinscriure jugadors, sinó un altre organisme i a més era incompetent. Bé, això ho haurà de resoldre el Consell Superior d'Esports, però del govern d'Espanya. Però, de moment, el Barça va plantejar una cautelar, que és dir, mentre això va fent camí, com hi ha perjudicis molt importants, tant per a mi com per als dos jugadors, per a Pau Víctor i Dani Olmo, per favor, demanem una cautelar, que és que mentre no se resolga el cas, aquests jugadors puguen jugar i estiguen inscrits. I això és el que de moment ha resolt el Consell Superior d'Esports, generant una polèmica salvatge. Per exemple, hi ha fins i tot un tuit de Javier Tebas, que us poso així, per a que el llegiu, en el que Javier Tebas, a més de dir altres barbaritats jurídiques, es queixa amargament de que hi hagi una cautelar i que la cautelar siga ràpida i que la cautelar tingui en compte els possibles perjudicis a curt termini. No entén Javier Tebas que justament les cautelars estan per això. I si el nostre dret administratiu, que és de veres en la llei 39/2015 i també en la llei de la jurisdicció, és un dret que tradicionalment ha sigut poc
tendent a acceptar les cautelars, diu que només s'han d'acceptar quan fan aquesta ponderació dels problemes que se pot generar per a l'interès públic i els problemes que puguen ser de molt complicada reparació per als interessos en lloc privats, és de veres que és molt restrictiu i que normalment a Espanya tenim tendència a no donar les cautelars. Però existeixen en la llei i les cautelars, en contra del que pensa Javier Devas, s'han de donar ràpidament i s'han de donar fent el que ha fet el Consell Superior d'Esports, que és valorar si hi ha perjudicis a curt termini molt importants per a alguna de les parts si la qüestió no s'accepta fins que hi hagi resolució definitiva, comparat amb l'interès general. I el Consell Superior d'Esports així el que ha valorat és que l'interès superior general no pateix tant perquè provisionalment estiguen jugant els jugadors, que d'alguna manera és la situació normal i sobretot que les seues carreres professionals se podrien veure afectades. Bueno, fa aquesta ponderació, és la seva funció fer-la i no hi ha cap escàndol així. De manera que tota aquesta borumballa que tenim mediàtica no s'entén, perquè el que estem parlant és una mesura cautelar normal i corrent, perfectament adequada al que és la legalitat vigent. Espero que us hagi servit això mínimament. Si no és el cas, en tot cas, bon any i anirem parlant de qüestions de dret administratiu, de dret públic i de l'interès general al llarg de 2025. Un beset a tots.